Bones, sóc en Roger, graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport, instructor de Pilates, i avui, com aquests dies, a les sessions que he fet anteriors, doncs, us proposo una sèrie d'exercicis per fer a casa. Com sempre bé sabeu, fem exercicis de Pilates, i avui el que dedicarem és doncs, a treballar una mica la cintura escapular, és a dir, doncs, aquesta articulació, vale, que va l'estèrnum, clavícula, escàpula i els músculs doncs, que ajuden, tant el pectoral major, pectoral menor, els rodons, infraespinós, supraespinós, una miqueta musculatura de tren superior. Llavors, són exercicis que farem, com sempre, només amb amàrfaga, no necessitem res més, i ens estirem de cúbit supí. Quatre exercicis on treballem molt els braços, però tota aquesta cintura escapular estarà superactiva. Llavors, comencem poc a poquet, anem cap a la màrfaga, ens col·loquem de cúbit supí, és a dir, boca cap amunt, panxa amunt, i poc a poquet ens estirarem. Ho podem fer o amb els genolls flexionats o amb extensió, el que vosaltres preferiu. Què farem? Comencem de tot. Primer, els braços ben oberts, amb extensió de colze, a l'altura de les espatlles, ni més oberts ni més tancats. I farem una pressió de les falanges, com si volguessin tocar el sostre de 10 segons cap amunt, com si volguessin sortir els dos braços del cos, d'aquestes escàpules, no volguessin saber res i volguessin anar a tocar el sostre, i farem un petit descans fent una petita semiflexió de colze de 2-3 segons. Només. Tornaríem 10 cap amunt, ben, ben fort, com si es volguessin desenganxar, intentarem que treballin simètrics, aquests braços, i 2-3 segons de descans fent una petita semiflexió de colze. Amunt apretem i fem aquesta petita semiflexió. Cap amunt. I baixem poc a poquet aquests 2-3 segons. Superimportant sempre, quan pugem, a extensió, colze a tope, hem de notar aquí com si es volguessin desenganxar els braços, i el descans és simplement fer una petita semiflexió de colze. Aquí inspiració-expiració no és exercici dinàmic. Com que estem 10 segons a dalt, doncs podem fer una inspiració-expiració normal en el mateix moviment. No cal que per moviment i moviment fem una inspiració-expiració diferent aquí. Sinó, si dura 10 segons a dalt, doncs 5 d'inspiració, 5 d'expiració. Molt bé, aquest seria el primer exercici. Anem al segon. El segon és exercici que treballa igual la cintura escapular, però a més fem sistema cognitiu aquí, perquè us ensenyaré el tema de controlar la inspiració-expiració amb moviment. Què farem? Poc a poquet. Braços creuats en el tren superior i a mesura que anem obrint, inspirarem. Inspirem, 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 agafem aire fins que toca la part dorsal de la mà al terra. Aquí acaba la inspiració. Un cop aquí, expirem. I acabem de rodejar. Important aquí, tant en la inspiració-expiració, no és el moviment el que controla la inspiració o l'expiració, sinó al contrari, la inspiració-expiració és la que ens controla el nostre moviment. Quan la inspiració la fem més ràpida, no aguantem prou, més ràpid serà el moviment, i si tenim una bona inspiració serà més lent. És a dir, comencem des d'aquí, inspirem, si fem una inspiració llarga, el moviment pot ser més lent i la inspiració acabarà justament quan toqui la part dorsal a terra, ben oberta aquí, extensió de colzes. I l'expiració, igual, finalitzarà a l'apretar una mica amb els braços la zona de les costelles, de l'estèrnum, i tornem. Acabem inspiració.
Molt bé, ja veieu que aquí hem posat aquest component cognitiu de saber moviment, inspiració, moviment, expiració. Hi ha gent que potser li va més bé al revés. Quan obrim, expirem, també ho podríem fer. Obrim, expirant, i una cosa que va molt bé també per recordar-se, si voleu fer al revés, és quan tornem a agafar l'aire que ens envolta. És a dir, tanquem inspirant tot l'aire que ens envolta com si el volguéssim per nosaltres. També es podia fer, ¿vale? Però important, cada moviment aquí sí que hi posaríem una inspiració a expiració. Anem al tercer exercici. Estirats igual de cup i supí, braços al costat del cos, mans aquí al costat del quàdriceps, i un braç va cap endarrere, toca amb falanges al terra menys el dit polze, les altres sí que hi toquen, es desenganxa, surt l'altre braç disparat. Pam, poc a poc. Estirem el màxim possible aquests dits. Al darrere, superbé pel maneguet dels rotadors, la musculatura aquesta de la cintura escapular. Pam, cap endarrere, al màxim. I aquí sí que podem fer cada moviment una inspiració-expiració. Ho allarguem, d'anada i tornada. I anem a buscar. Si voleu, poc a poquet, ho podeu fer poc a poc. Això sí, tinguent en compte que toqui les falanges. I si teniu bona flexibilitat aquí, podeu augmentar el ritme posant en marxa més. Sempre controlant la marxa, d'anar i tornar, la inspiració, l'altra vegada, l'expiració. Molt bé, i anirem a l'últim exercici en el qual aquest treballarem també, igual, cintura escapular, però aquest farem abducció, abducció de braços. Braços, com el primer, amb les falanges, com si volguessin tocar el sostre, a altura de les espatlles, i mentre fem aquesta extensió cap amunt, una hiperextensió, un dels braços es queda pressionant cap amunt i l'altre fa una abducció, abducció. Part d'un salt toca el terra, torna a pujar i li dona el relleu a l'altre. Pam, cap a baix, i canvia. Pam, tornem. Baixem, inspirem, pugem, expirem. I l'altre es queda pressionant a tope al sostre. Poc a poquet. Molt bé, doncs aquesta seria la sèrie de 4 exercicis per treballar l'articulació de la cintura escapular. També van molt bé per abans de començar els exercicis de pilates, aquests ja veieu que són tranquils, aptes per a tothom, i el que recomano és doncs, fer de cada una entre una o dues sèries de 10 a 12 repeticions de cada exercici. I en els braços, doncs, si fem 10, 5 repeticions a cada banda, si fem 12, 6 a cada banda. I a l'exercici dinàmic, exactament el mateix. Llavors, tindríem ja superactivada la cintura escapular, i si més, li sumem això, com l'altre dia vam fer els estiraments, i també una mica de mobilitat articular, doncs si tot això ho sumem i ho fem abans dels exercicis de pilates, la sessió tenim la musculatura superactivada, les articulacions també sortirà superbé. Així que com sempre, mans al quàdriceps, pugem a poc, i ens veiem la següent sessió. Salutacions!